felicitar i agrair de tot cor a totes les persones i a totes les entitats que han posat el cos, que no s'han rendit, que han sigut exemple, que han sigut referent i que han anat molt per davant de les institucions, marcant el camí. Han estat anys molt durs, queda molta feina per fer, perquè això és només el principi, però algunes també vam entrar a la institució per poder facilitar això. Així que gràcies de tot cor. I gràcies als grups, també. Moltes gràcies als grups, perquè a nosaltres ens hagués agradat fer això només entrar a la institució, però no era gens fàcil. De fet, feia dècades que es demanava i no succeïa. Finalment ha succeït i, per tant, jo ara no faré retrets. Només tinc paraules d'agraïment per la valentia, per aquest canvi de paradigma, perquè finalment es comencen a fer mesures reals i no retòriques per protegir el dret a l'habitatge, perquè l'habitatge no sigui una mercaderia, sinó que sigui un dret fonamental. I els hi faig una petició sincera. Aquesta majoria, que amb moltes dificultats, perquè no ha estat gens fàcil, però amb l'impuls de la ciutadania, aquesta majoria que hem estat capaços de bastir avui, que la mantinguem amb el compromís que aquí s'ha expressat. I efectivament s'ha parlat de l'àrea metropolitana, perquè l'àrea metropolitana s'extengui aquesta mesura, s'ha de fer amb una majoria que és perfectament viable perquè s'ha produït aquí. Els mateixos grups que aquí hem fet aquesta reserva del 30% la podem fer a tota l'àrea metropolitana i jo els animo a que ho fem immediatament, que no deixem passar ni un minut. Igual que els animo a que aquesta mateixa majoria possibiliti que en les properes setmanes al Congrés dels Diputats puguem reformar la llei d'arrendaments urbans i acabar amb els lloguers abusius d'una vegada per totes. Moltíssimes gràcies. I per tant, queda aprovada la modificació del MPGM per la reserva del 30% per l'habitatge social i el dret de tanteig i retracte a tota Barcelona.